Hola, Marta, comencem el ple amb aquest conveni comitè de Sant Pere, que ara no s'hi haurem rebeixes. L'ordre del dia, perquè de tot, aprovarem el que hem d'aprovar l'acte de la sessió anterior. No sé si feu mirades, si ho pots comentar. Doncs vinga, vots a favor. S'aprova per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte o sotmetre a consideració del ple l'aprovació de les xifres de població el de gener del 2017. La paraula serà aquesta. Primer, aprovar el resum numèric de la població resultant de la revisió del quadre municipal referida al de gener de 2017, que fixa el nombre total d'habitants de Callús en 2.067. Són 1.007 homes i 1.050 dones. Segon, aprovar la gestió efectuada pel Servei de Població Municipal durant l'exercici de l'any 2017. Bé, jo només vull fer la consideració que vaig fer al preple, que som encara dels pocs pobles que creix, menys, s'ha desaccelerat una mica el creixement, però bé, de totes maneres també està bé que en xifres globals anem creixent una miqueta cada any, això vol dir també que rejuveneix el món. No sé si vol fer cap consideració, no? Doncs vinga, vots a favor. Ho aprovem per unanimitat. El tercer punt és el conveni d'assistència a la gestió econòmica local de conveni de la Diputació de Barcelona. Primer, aprovar el conveni tipus sobre l'assumpció de les funcions d'assistència a la gestió econòmica local a signar entre la Diputació de Barcelona i aquest Ajuntament i que s'adjunta com a annex al present acord adreçada a la pròpia entitat, al Consorci d'Atenció a la Gent Gran i al Patronat Municipal de Casal del Poble. Segon, facultar el senyor alcalde perquè en nom i representació de l'Ajuntament formalitzi aquest conveni. Alguna consideració? No? Bé, doncs, vots a favor? Doncs que he aprovat aquest conveni. El quart és un conveni amb els clubs Petanques Port Callús i Petanques Roquets. Primer, aprovar el conveni amb els clubs de petanca Esport Callús i Petanca Cortès en relació a la pràctica esportiva de la petanca i l'ús de les instal·lacions esportives de les pistes de petanca i els espais de la seva seu social. Segon, facultar a l'alcalde perquè en nom i representació de l'Ajuntament formalitza el conveni. No sé si voleu comentar alguna cosa, no? Tampoc? Bé, jo ja vaig explicar que això, aquests convenis els anirem fent amb les diferents entitats per deixar la millor constància de l'espai que ocupen, també dels drets i dels deures, tant d'ells com de l'Ajuntament, és a dir, de les mútues obligacions i drets que tenim, i per tant, doncs, ho anirem fent successivament. Sobretot que seguirem una mica aquest model, que heu vist com es va canviar, que hi ha una banda els acords, però els drets i els deures, i després hi ha un pla amb l'espai que ocupa cada entitat. Doncs bé, vots a favor? Doncs bé, que també ho aprovem per unanimitat. El cinquè punt fa referència a la modificació d'horari dels plens ordinaris. Establir que les sessions ordinàries del ple de la corporació es celebraran a les 8 de la tarda a partir del proper mes de setembre com a mesura aprovada en la moció d'adhesió a la reforma horària en el ple de data 31 de maig de 2017. Com que vam aprovar la moció de reforma horària, ara conseqüència entre aprovar la modificació de l'horari dels plens, per tant, ara els plens, perquè el setembre els faríem a les 8 del vespre i els preplens també. Alguna consideració? No? Doncs vinga, vots a favor. El punt 6 és un error meu, no ho farem, el que veieu aquí, perquè això de l'habilitació per ser un inspector no el tenim a punt encara, Montse, i per tant, doncs, ja ho passaríem en una altra ocasió. No, és competència del govern. A veure, el següent modificació de crèdits. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit 5/2017 del pressupost ordinari vigent amb especificació de les partides pressupostàries que es modifiquen i el mitjà de recurs que s'utilitza per finançar l'augment que es proposa. En despeses s'incrementen les següents partides. Altres despeses de serveis generals, 6.000 euros. Altres treballs informàtics, prevenció de riscos, etc., 2.000 euros. Escales del castell, 2.000 euros. Això fa un total de 10.000 euros que es financen amb romànic de tesoreria. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província, a la pàgina web municipal i en el tabló de dictes d'aquest Ajuntament durant el termini de 15 dies. Aquest expedient es considerarà definitivament aprovat si durant aquest termini no es presenten reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà.
conseller, t'hauria de demanar que expliquessis una mica el primer punt, el d'altres despeses de serveis generals. Sí, bueno, això és una mica un calaix de sastre, perquè el programa aquest de la partida del 920 és de despeses generals. Llavors aquí s'ha incrementat perquè no teníem partida pel tema de tot això de l'ADN. Llavors això suposa que són unes despeses, em sembla que són 3.500 euros, que només de les analítiques i tot això, el veterinari em sembla que ens cobra 500 més, i bueno, altres despeses que hi ha, que s'imputen aquí perquè no tenen una partida específica. La segona partida, aquesta dels treballs informàtics i prevenció de riscos, també és una partida molt genèrica. Aquí el que ens hi ha entrat és una factura del Consell Comarcal, que normalment l'haurien d'haver passat l'any passat, que correspon als serveis informàtics del 2016, i tots han facturat ara. Per tant, doncs, per això ho hem d'incrementar. I la tercera partida que modifiquem és la de les escales del castell, que l'havíem posat 3.000 euros, però el pressupost actualitzat puja una mica més, les farem arreglar aquest estiu i per això ho hem pogut augmentar fins a 100.000 euros. Si volia demanar algun aclariment, pensem que en tot cas ens ho hauríem d'aclarir. Consideracions, no? Bé, l'únic que tractar aquí, em sembla que ho vaig comentar en el seu moment, les escales aquelles del castell, això nosaltres ho havíem provat, o millor dit, els havíem traspassat a la Diputació, però veig que no hi ha hagut èxit. No hi ha hagut èxit. Realment. Val, doncs, vots a favor, la modificació de crèdits, ho aprovem per unanimitat. El punt 8 és donar compte de les serveis del propià. Donar compte del serveis del propià entre el 26 de maig i el 26 de juny. Val. I no sé si voleu una cosa, i l'altra és donar compte dels acords de les juntes de govern. Has donat compte de les juntes de govern del 17 i 31 de maig i del 7 de juny. Aquí només volíem puntualitzar que vau donar un permís a la piscina per fer la festa de Sant Joan, la festa de Festa Major, i en un dels punts posàveu que la piscina no podia vendre alcohol a menors de 16 anys. I ha de ser de 18, potser? Jo crec que sí. Va, doncs, volem tenir un compte, no, no, res. Ja quan ho has dit, pensat, això deu ser 18. Home, aquí hi ha un lapsus. Sí, sí, sembla que ho hem fet, i per tant, hem de mirar, bueno, aquesta vegada ja està fet, però una altra vegada de tenir-ho en compte. Val? Oi, gràcies, per mi, tu, per aquestes coses. No, més val fer-les bé, perquè la gent ho diu i ja està. Després la realitat passa que passa, però va, molt bé. Alguna altra cosa? No? Vinga, doncs, passem al punt 10, que és una moció que no és la pentela que us vaig dir, sinó que vaig canviar, que és per un desenvolupament rural sostenible integral i integrador. És que aquella de la mineria dels estudis de mineria vam trobar que ens queia molt lluita. No acabàvem de veure'ns, i en canvi aquesta que va arribar de la Federació Catalana de Municipis, vam trobar que per un poble com Callús era especialment pertinent. Vols llegir, si per cas, més els punts finals? Sí. Donar suport a la moció que es diu per a un desenvolupament rural sostenible, integral i integrador. I notificar la producció d'aquesta moció al president de la Generalitat, al conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i al president de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. No sé si voleu fer cap consideració, no? Doncs bé, vots a favor, la moció, també la podem per unanimitat i si ho comunicarem. Molt bé, passem al capítol de pregs i preguntes. Si ens demaneu algunes coses que no sapiguem, ens les apuntarem i les respondrem el mes que ve, perquè si no féssim el costum d'entrar a les 48 hores, no les contestaríem ara. Va, tenim coses? No. No, no. Ah, va, doncs. Capítol d'acord? Molt bé, doncs escolta, jo sí, una mica com a final, si vols poso els prems i preguntes, eh? Primer, desitjar a tots els callosencs i callosenques una bona festa major. L'Ajuntament ha fet un... L'Ajuntament i les entitats, hem de dir, han preparat un bon programa d'actes, d'activitats, que em sembla que val la pena d'aprofitar, sobretot de participar-hi al màxim, eh? Des del pregó, que començarà el divendres, que serà el primer acte, així, una mica institucional, fins al sopar popular del dilluns, al qual us convido que si no us heu apuntat us hi apunteu, eh? Almenys no hi hagi cap on
una cinquantena de persones per haver d'esperar de ser molt més. I lligat amb això, voldria fer una crida, no tant als d'aquí, perquè els d'aquí tots estem plenament d'acord, però sí a la gent de Callús i sobretot a la gent que vingui d'altres llocs, i del civisme, perquè hem vist moltes festes majors en què hi ha hagut doncs, baralles, bueno, alguna festa major que hi ha hagut baralles, o que hi ha hagut destrosses, o que després doncs, acaba els carrers una mica malmesos. I per tant, doncs, des d'aquí fem una crida al civisme de tots i totes els callosencs i els forasters que ens visiten. I dit això, tornaríem aquesta part de la festa major per acabar, del ple per acabat. No? Si ara, doncs, si el públic té alguna cosa per comentar, l'escoltem. I si no, donem la sessió per acabada. No. M'has dit una cosa, Concepció? Sí, no. Escolta, aquesta setmana, per la televisió, donava la notícia aquella d'aquell lloc, em sembla que era el Pirineu, que van fer una trobada de 500 persones en sí, un quant, que va portar els problemes greus. I, bueno, greus, clar, però què podia passar, no? Exacte. Us heu plantejat la trobada que es fa aquí dalt, si s'hauria de matitzar ben matitzat perquè no tinguéssim greus? Mira, la resposta a això, per fer-ho, perquè ara podria fer-te una retòrica molt llarga, però la faré. La resposta és breu i concisa. No es farà més. Vale. De moment. No. De moment. Es farà més perquè el propietari del terreny no dona permís. La traslladarà a l'Ajuntament. I perquè els administradors estan buscant un nou emplaçament per fer-la. Per tant, jo ara no hi donaria gaire més voltes. He de dir, per això, ara, ja no faré la retòrica gaire llarga, però quan vegin aquesta notícia, la diferència amb la nostra festa és que la nostra festa, el festival i la Bona Esperit tenien tots els permisos. No, no, això són. Sí, però aquesta raïs del Pirineu no va. No, aquest també ho han dit. No, no, no. Tenia res. Es van trobar 500 persones i van... I van mirar amb la cara. Perquè van a la policia i els van tirar rocs i tot, eh? En canvi, aquí a Concepció, els Mossos hi van estar una hora o una hora i mitja, van demanar tot i van marxar tan tranquils i no va passar res. No, però més que tot és que cada any ha anat creixent. Cada any ha anat creixent. I la casa ja sabem les condicions que tenia. Però ara, ni casa ni terreny. Jo més que tot, o sigui, vam parlar a casa d'això. I vam dir, valdria la pena que es fes tots els pros i contres si ens torna a demanar permís, ja em comprometo que fem un dia prepareu un ple i ho fem tots, eh? Però ja us dic ara, en aquests moments, i això ja ho deixaria aparcat perquè ens han comunicat oficialment tant els propietaris del terreny i de la casa com els organitzadors. Els organitzadors ens han comunicat que no, com que el senyor de la casa i el terreny no els dona permís, ells ja estan buscant un nou emplaçament i en tenen 3 o 4 de mirats, eh? És a dir que això és lluny d'aquí, perquè hi ha d'altres comarques. Per tant, ja em sembla que, ja els vaig dir als meus companys, em sembla que anem a dins hem tret un problema de sobre, no el sortit de dia. Perquè l'impacte que tenia a nivell econòmic aquí al poble, la gent es quedava aquí o no es quedava aquí o això, no ho sap. Va deixar el Llobet o el Forn de Cabrils. El Llobet sí que van dir que ho havien notat. Hi ha algun bar també. Sí, hi ha algun bar també. I l'Àngela de Desmondament. Suposo que sabeu, no sé si ho hem comentat o no, que després d'aquell del festival de l'Home Espírit van anunciar una altra trobada, aquesta era més de Caire de Sotell, de la Terra, el primer de juliol. Van anunciar el Facebook. I que jo hi vaig entrar i vaig fer un comentari, no es pot fer comentaris al fer-lo, dir, demano als organitzadors d'aquesta trobada que urgentment, allò amb majúscules, posin en contacte amb l'Ajuntament perquè no en tenim constància que ningú hagi demanat cap permís. I un cop va venir el senyor Manuel Soriano, que organitzava, i escolta, no en donarem permís, perquè utilitzes les instal·lacions de la casa i no la tens en condicions per fer-hi això. Doncs l'home va dir, bueno, escolta, hi ha gent de Sud-amèrica que ja ha comprat el diner, dic, raó de més, raó de més perquè ho retireu, dic, perquè és que això no pot ser. En aquest cas és que era evident, és a dir, els de l'Home Espírit van fer el muntatge fora i tenien un programa
els seus policlínics, donant tot. Tendes, amics... I dutxes i de tot. És que no, bueno, queda així. Això, perquè estan fent més d'homenatge al Quart de la Terra. Però si torna a demanar fer un espí, fem això, fem un debat, si és que demanen, o sigui, els permisos que els demaneu els compleixen tots, clar, no pots pas impedir-ho. No, però sí que els vam dir que si no ens asseguraven que el sol no l'estaria, ja no ens venia per bé. Nosaltres no podem, els països de Sant Mateu i tenen que tenir-los aquí, eh? Els d'aquí, els portes, la gent que culpa. Ja, ja. Hi ha una cosa, ara que veiem això, perquè si té negoci, no es té negoci, les botines... Jo vull dir una cosa dels establiments de Callús, que he sentit algunes queixes, de cara a la Festa Major, que, esclar, tots els dies de la Festa Major, menys el diumenge, em sembla que és, hi ha algun sopar, hi ha un acte així. Llavors, tot això no s'ho poden beneficiar, perquè la major part de la gent va als pinxos, la major part de la gent... I aquest any s'hi ha afegit el divendres, una de les furgonetes, aquelles que faran menjar. Llavors això els treu molta clientela a la gent que anaven a sopar els divendres als bars o que anaven a sopar un dia allà. Jo he sentit algun comentari que això els perjudicava molt. No només d'un bar, a més d'un... No ho sé, jo això... Si... No sé, no... Jo ho dic perquè ho he sentit. Això ho ha organitzat una entitat. Ja, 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 però és que es queixen d'això. Ana, tot el que organitza una entitat... Va ser que hem d'assumir sopar popular de dilluns. L'altre són les entitats. Nosaltres el que organitzem el sopar popular. Jo el que he passat és que altres anys no hi havia això, però hi havia hagut també un sopar, que sigui un sopar cubà, que sigui un sopar... Sí, sempre hi ha hagut això. Sempre ha passat això. Sempre hi ha hagut. Hi ha un contracte. Divendres i dilluns. Eh, que abans hi havia també divendres i dilluns? Sí. Sí, sempre. Però és que hi ha divendres, dissabte... Dissabte al Corretins. Per exemple, els pinxos, ja hi col·laboren totes les entitats. I ara hi ha una altra... El divendres és una entitat, també. És una entitat. Com que això, també les entitats també col·laboren amb els pinxos, m'imagino que es fan els titans dies. Ja està bé que les entitats tinguin la seva part de beneficis, però no l'he de tots els dies. Però això és el que jo és el que veien, eh? Jo, esclar, que no hi vinc ni pensar que... Però si sempre s'ha fet, eh? Però diu que si vinc... El divendres. Que havien trobat gent per treballar i van estar parats, perquè la gent se'n va als actes de... És que sempre hi ha anat amb les elementes. Que va ser potser un parell d'anys que es va fer el divendres. I el tornar a recuperar el divendres és quan potser han hagut... Però per les noves que són, però per ser és veritat. Es va fer un dels dissabtes. Ja, no es feia el del divendres i una sèrie de gent es va queixar que no es feia el del divendres, que són els que han organitzat el del divendres, que jo el trobo molt bé, perquè si tu una cosa no la trobes bé i ho organitzes, i ho organitza, o sigui, hi va haver una sèrie de gent que va dir, jo l'any passat vaig sortir el divendres de la Festa Major, que hi havia la Coral, es va organitzar el de la Coral, i no em va semblar que fos Festa Major. Per tant, no em va agradar gens, i han proposat fer això, com que és una entitat, no és un privat. Ja, ja, ja. Ni és l'Ajuntament. Ni és l'Ajuntament. No. Els correpinxos que no organitzen una entitat. Que no sigui això, que sigui una altra cosa. Que en allà, per exemple, que aquest any no hi ha gaire cosa. No te'n van dir allà com sempre. Jo què sé, tirant-me un cor. Bueno, sé que no ens els escollim. Jo no escollim. Jo no escollim. Què he sentit? Què podem fer, Anna, recollir això i mirar de parlar amb els botiguers, bueno, amb els dels mans. Sí, això, almenys que sí, jo què sé. Que em digues que es fa això de les entitats i de l'església, que abans no es feia, sí. Però el divendres es feia el sopar. Sempre. Sí, es feia fet. El que passa que era molt poca gent. Això no ho sabem. La gent que hi haurà, això ho organitzen els agasters. Bé, un food truck, un, perquè no han aconseguit més, perquè un poble de Callús no volen venir, segons m'han comentat d'aquí, els agasters, i està per veure l'èxit que té. Jo espero que en tingui pels geganters, però, esclar, també... Jo suposo que no farien els carrers cap a l'ambient, de vol anar més cap a un lloc, i si a més a més es ven menjar i beure, doncs, esclar, els bars i el perden. Home, això que diu el Joan, parlar amb els restaurants i bars, i a veure si ells muntessin alguna cosa, hi ha algun poble que fan uns bals, que tu pots anar als diferents bars a fer... pinxos o begudes o no sé què. Sí, és a dir,
Clar, tampoc pots negar a veure una entitat que fa una activitat que t'ajuda a fer la festa major, que a sobre és per uns diners per la seva entitat, que no és una cosa que se les queda a la butxaca a ningú. Tampoc l'Ajuntament no té cap raó legal per dir no, això no ho podeu fer, feu una altra cosa. No, no. A veure, ells han ideat això i està per veure, vull dir, ens pensen a veure si tindrem èxit o no, igual fa fred i no ve ningú, és que poden passar moltes coses. Segons el temps, pluja. O plou, no ve ningú, vull dir que... Però ja havien de ploure avui i l'han desplogut. No, vull dir que des de l'Ajuntament sí que es pot anar a parlar amb els botiguers, però que amb els dels bars, però clar, és una entitat, no ho pots negar. Clar. Doncs també ho diguem, això. Què més? Una cosa més? Públic? No? Estem tan escoltats del galó que no tenim idees. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona festa, Maria.